Hola, em dic Iker i tinc 11 anys. Hola! Avui vinc a recomanar-vos aquest llibre que ja us vaig recomanar la primera vegada a cinquè. Us vaig recomanar el primer, que es diu Retorn al regne de la fantasia de Jerónimo Stilton. El que us volia dir és que aquest llibre és igual d'interessant que el primer o tal vegada més. Això m'ha encantat. Té 314 pàgines i l'autor és Merenguita Giorgiani. Després, aquest llibre té una pàgina, que és la pàgina 171, que té una olor d'olor de xocolata. Si la voleu veure, és aquesta. Mireu, si rasqueu aquí, t'olores i llavors sent molt bé l'olor de xocolata. Llavors, jo us volia explicar aquest llibre perquè això m'ha agradat molt, que és d'un ratolí que va al món de la fantasia per segona vegada i vol rescatar a la germana de la reina de la Floridiana. I la Floridiana és la reina del regne de la fantasia. Llavors, a cada món, o sigui, a cada poblat o regne, li donaran una espècie, o si no, un objecte perquè pugui rescatar el ratolí. Si, després, per exemple, hi ha el País dels Contes, després hi ha el País d'Or, després ja surten la família dels ogres, que aquesta es diu Paquiderma, és molt lletja. Aquest es diu Carbassa Pelada. Després tenen fills i tenen un arbre genealògic. És molt xulo aquest llibre, jo el recomanaria per tots els fillets que li agrada molt la fantasia. I clar, també filletes. Així que us deixo amb el meu canet. Adeu!